bones. Tot allò que va començar un 8 d'abril en ple confinament parlant de història d'Andorra i de càpsules, i aquella iniciativa que van portar a terme els nostres companys de l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell i que vam copiar i que gràcies a ell, a ells vam seguir tirant endavant amb aquesta iniciativa, arriba a la seva fi. Arriba a la seva fi gairebé 4 mesos després, amb 80 càpsules emeses, amb més d'una seixantena d'especialistes i historiadors que ens han il·lustrat sobre episodis d'història o personatges que configuren la història d'Andorra. Tot això ha estat, ha suposat un total més o menys de 20 hores d'emissió, prop de 22.000 visualitzacions i 416 subscriptors al canal de YouTube. Això ha sigut un èxit totalment inesperat, ha sigut han tingut molt bona resposta i ens va animar a seguir a arribar fins a dia d'avui. Molt probablement haguéssim pogut continuar, però pensàvem que ja estava bé tallar un moment o altre i avui hem considerat que és un moment oportú de tallar. Sens dubte, aquest conjunt de càpsules serveixen o serviran de tenir una base potent, una base molt interessant per a tots aquells professors d'Història d'Andorra que en vulguin treure profit, per a totes les persones que vulguin conèixer més el nostre passat, i això ens referma en conèixer més la nostra història i en conèixer millor la nostra identitat. Vull agrair des d'aquest canal públic de YouTube a totes aquelles persones que han col·laborat, que de manera voluntària i espontània s'han apuntat a preparar aquestes càpsules, molt sovint de manera amateur, hi ha càpsules molt desiguals. Hi ha autors que s'han pogut permetre el luxe, com a anècdota, de portar la televisió, per exemple, la televisió belga a casa seva perquè els filmin, el cas del professor de Maret, i hi ha persones que amb un mòbil i amb uns programes casolans i rudimentaris han fet el que bonament han pogut. A tots ells els vull agrair molt sincerament tota la feina que han fet. I també vull agrair a totes aquelles persones que ja s'havia fet com una mena de famós la càpsula de les 12 del migdia, que durant tots aquests dies ha arribat puntual a les 12 en punt, i molta gent replicava les càpsules en els seus contactes i això ha fet que totes aquestes càpsules s'hagin visualitzat moltes vegades. Vull agrair l'enorme tasca que ha fet amb aquestes càpsules a l'Albert Villaró. L'Albert, des del confinament a Estamariu, amb unes condicions d'informàtica i d'internet molt, molt precàries, Catalunya Profunda, ell ens ha ajudat i m'ha ajudat moltíssim a editar cada dia les càpsules i que puntualment sortissin cada dia a les 12. Bé, com us deia al principi, o com us deia fa un moment, la meva idea que em voltava pel cap des de feia molts anys és una altra aventura, una aventura que ara que em jubilo espero dedicar-m'hi a mi intensitat, que és un personatge que vaig descobrir arrel d'una conversa que vaig tenir amb uns dels investigadors del CEMMA, sobretot els que porten meteo i clima, que em demanaven si coneixia dades antigues de meteorologia d'Andorra. A part de les dades de FASA, que són unes sèries molt bones, havia caigut a les meves mans un llibre de la institució Patxot, que aquest llibre, remenant-lo un dia, em vaig donar compte que explicava a tots els informadors que hi havia a Catalunya i vaig trobar que hi havia un informador d'Andorra i un informador Anyós. L'informador d'Andorra era l'Antoni de Lleres, que va estar important dades de meteorologia entre el 1896 i el 1900, i l'altre, el d'Anyós, era el Lluís Molné, que va portar dades del 1909 al 1917. Bé, de Lluís Molné en coneixia força coses, és de Cal Cremat d'Anyós. Ell és una persona que va tenir un paper important no només en la Fundació de Tabacalera Andorrana, sinó també en portar la llum, juntament amb mossèn Bordes i altres persones de la Massana i Ordina, portar la llum a les Valls del Nord, per tant, sabia qui era. Ell també feia fotografies, hi ha magnífiques fotos conservades a l'Arxiu Nacional, propietat de la Casa Cremat, però l'altre, l'Antoni de Lleres, em ballava pel cap i no sabia qui podia ser. Per afinitat, li vaig preguntar al Josep de Lleres, l'antic síndic, si ell en sabia alguna cosa. I la veritat és que no en sabia res. I em va quedar amb la incògnita de qui era aquest Antoni de Lleres apotecari. Soc amic de la Montse Cardalús. La Montse Cardalús és de Cal Molines, de Casa Molines, i a Casa Molines es conserva un magnífic arxiu
que tenen molt ben digitalitzat, molt ben conservat, molt ben guardat. I un dia parlant amb la Montse, li vaig comentar, perquè és veritat, i em va dir, sí, home, és l'apotecari, aquest tinc tota la documentació a casa meva i la tinc digitalitzada, i clar, aquí ja és quan em vaig posar a interessar-me pel personatge. I efectivament, vaig començar i va ser sorpresa, darrere sorpresa, tota la informació que vaig anar obtinguent d'aquest personatge, que va estar actiu a Andorra. Ell era andorrà, va estudiar farmàcia a Barcelona, i a l'expedient acadèmic de la Facultat de Farmàcia de Barcelona, amb unes notes excel·lents, unes notes brillants. Hem tingut la sort de poder conservar l'expedient acadèmic. Va fer pràctiques de farmàcia a Apotecaris de Barcelona, fins que va tornar a venir a Andorra, cap allà als anys 1850. A través d'unes súpliques va demanar ser l'apotecari oficial de les Valls d'Andorra, fet que ho va ser, fins que es va morir l'any 1900. Bé, de l'apotecari en sabem moltes coses. Jo, ara tot just, avui us intentaré fer un petit repàs de qui era l'apotecari i què feia l'apotecari. En sabem moltes coses gràcies a les llibretes que s'han conservat. Aquí la Montse Cardelús em va deixar aquestes llibretes amb una lletra infernal. A més, quan acabava de passar un any, m'imagino que ho tatxava. Però aquestes llibretes, n'hi ha 5 o 6, són dietaris, i ho apunta tot, tot. Era un home supermeticulós, ho apuntava tot, però tot vol dir tot. Les he transcrit totes, a ratos perduts m'he dedicat a transcriure i llegir aquesta lletra, ja la llegeixo amb certa desenvoltura, i aquestes llibretes és on ens donen molta informació. D'acord? Entre la informació que teníem d'aquests magnífics textos, per exemple, ho aniré explicant així de manera una mica desendreçada, però hi ha moltes receptes de cuina. Els apotecaris, me'n vaig assabentar parlant amb una professora d'història de la farmàcia, feien neules, i ell feia moltes neules, i hi havia a la llibreta moltes receptes de com fer neules, de com fer coques de cervera, de com fer coques de vidre, de com fer tomàques amb escabetx, de com fer confitures, de com guardar els aliments, de com salar, receptes de cuina, fins i tot de tant en tant diu la minyona del vell francès a la llebre hi posa una altra cosa que jo no hi poso, etc. Per tant, hi ha un recetari de cuina molt interessant. Després ell també es dedicava a... Evidentment, hi ha totes les fórmules magistrals de farmàcia, que aquí ja no hi he entrat perquè s'ha de ser especialista en farmàcia i en fórmules magistrals del segle XIX, suposo que ja entraré. I també el que és molt interessant és vida quotidiana. Ell comprava moltes coses a França i a Barcelona, sobretot. Comprava molts aliments, moltes sangonelles. Ell comprava moltes sangonelles per fer les sangoneres a les persones, i hi ha una relació magnífica dels dos traginers que feia servir o que utilitzava. Un era el Cisco de Sants, prou conegut, que era el xòfer, entre cometes, del Veguer Romeu, que l'acompanyava amb el maig als seus viatges, i l'altre era un traginer de Cal Nyerro, que era el Nyerro. Està apuntat absolutament tot, la data, el pes, el preu, de totes les mercaderies que pujaven, baixaven, i hi ha un llistat enorme des de bacallà fins a sangonelles, com us he dit, fins a fideus, on comprava el vi, que el vi d'Artesa és millor que el vi de la Seu, etc. Hi ha una quantitat d'informació brutal. Tot això em va anar fent que a poc em vaig anar posant amb el dia a dia del que passava a Andorra la segona meitat del segle XIX. L'apotecari també era una persona molt culta i molt inquieta. En aquestes llibretes ell reproduïa des de la llista dels presidents de les repúbliques sud-americanes fins a les monedes que s'utilitzaven, fins vocabularis català, francès, castellà, de flora, de com es deien els ocells de Quindorra, i tot això ho transcriu amb una precisió gairebé mil·limètrica. També, i això no he pogut contestar, acompanya un botànic alemany amb una excursió botànica, que no l'he localitzat, i el porta per tot Andorra a ensenyar-li les plantes, i sobretot plantes medicinals.
i explica que l'hort del Guillemó s'hi troba aquesta planta, que la roureda de Sansa ja no sé què, però amb tota mena de detalls. També és interessant explicar, per exemple, que ell explica el que es tardava anar d'Andorra a Toulouse, el que es tardava, quins, com s'hi anava, d'Andorra a Soldeu, de Soldeu a Aix, d'Aix a Trascó, de Trascó a Foix, en quina mena de mitjans de transport s'hi anava, amb, si amb diligència, si amb tren, etc. Posa el preu de cada cosa. També cal recordar que en aquesta època hi ha els jesuïtes d'Andorra, els jesuïtes, en una de les múltiples vegades que han de marxar d'Espanya, s'instal·len a Andorra, s'instal·len en una casa que hi ha a la plaça Revés, a la casa que havia comprat l'Areny Plandolit, i els hi va cedir als jesuïtes, i allà compren un armari, el compren a Toulouse, i a l'apotecari els hi porta l'armari des de Toulouse a Andorra, un armari molt gran, i explica també tot el viatge d'aquest armari. També és curiós dir que els jesuïtes, la seva activitat, per Nadal van fer un pessebre magnífic i l'apotecari es dedica a descriure amb precisió tot el pessebre, tots els elements que configuraven el pessebre. Per tant, és una... Disculpeu. Entre les coses que hi havia a l'apotecari, amb la Montse Cardolús, durant un dia en un garatge, hi havia una caixa de cartró vella, molt vella, plena de plantes d'un herbari. D'acord? El de Llerés, l'apotecari, tenia una relació magnífica i extensa amb tot un seguit de botànics, tant d'Espanya com d'Itàlia com de França, i s'intercanviaven plantes. I totes les plantes que hem trobat, que les hem portat a l'Institut d'Estudis Andorrans, que les hem restaurat, que les hem identificat, totes aquestes plantes és fruit d'aquest intercanvi. Ell formava part d'una societat de Barcelona de botànics. De fet, n'era soci, de fet, està inscrit allà, això ho vaig saber més tard, rastrejar la figura del botànic, i el tenim perfectament conservat i ben guardat. Hi ha textos, com us deia, de la fruit de la seva inquietud, n'hi ha de teoria política i n'hi ha de religió. Ell llegia Sant Tomàs d'Aquino, llegia Sant Isidre de Sevilla, llegia molta pràctica política, ell tenia unes afinitats polítiques properes als carlins, ell va fer política intensament a Andorra, no hi ha entrat massa bé, però sé que va estar fins i tot empresonat per la seva activitat política en un viatge que va fer a la seva Urgell, a Palacio, i allà el van tancar 400 dies a la presó. També sé d'altres coses, sé, per exemple, que va fer una autòpsia per un enverinament a Andorra, a càrrec a petició dels Vallès. També hi ha coses molt interessants, com tot el vocabulari que s'utilitza. Ells tenen o tenien una borda a pal i a pal va fer reformes a la borda. Hi ha tot un vocabulari precís de tots els elements constructius de càbios, mitgeres, etc., que això és molt ric. També l'apotecari va ser l'encarregat de portar l'estand d'Andorra a l'Expo Universal de París l'any 1878. Andorra hi va tenir un estand. I va portar, i això ho he trobat per aquí, i ell va ser l'encarregat de portar-ho, 100 mostres de tabaco, 100 mostres de ferro, 100 mostres d'acer, 100 mostres de minerals, pernil, llangonisses, vi generós, 20 o 3 cartrons de plantes medicinals, trementina, llana, aigües minerals, patates, fusta en rodajes, flors artificials, teixits de paper i 2 trajes andorrans. Diu, ho devia tenir previst, que no va enviar ni llosa, ni tosca, ni mármol, ni altres minerals, ni amianto, ni troncs rectes de boix, que diu són molt estimats, ni coses antigues, ni mel, ni vidre, ni pitral, ni animal de bodes. Són aquelles que engalanaven els machos al motiu de les bodes. Per tant, era una persona activa. I la seva activitat també la portava a escriure en una revista que s'editava a Madrid, que es deia El Restaurador, que era una revista científica. I per tant, ell, hi ha bastants articles, o hi ha alguns articles, em recordo un ara mateix sobre les aigües minerals d'Andorra, un article científic, a l'època, escrit per un andorrà a mitjans del segle XIX. Ell també, com que era aquí, hi ha uns croquis que veiem, si es veuen bé,
Això és el que es veu des del balcó de casa seva allà, que és la sortida del sol, quan es ponia el sol, dibuixava les muntanyes, dibuixava tot plegat i tenia molt bona... Bueno, era una persona, com he dit, molt inquieta. També un altre explica fórmules de cortesia, com s'ha d'escriure per donar un condol, com s'ha d'escriure per quan hi ha un bateig, quan hi ha un casament, com s'ha de felicitar la família, etc. També es diu com és correcte fer un berenar a la tarda, que hi ha convidats, si posa orxata, si posa suc de taronja, si posa melindros, ell té totes les receptes de pastisseria. Per tant, és un personatge molt interessant i molt curiós. Finalment, el seu testament diu, de manera explícita, que les seves llibretes passin a Casa Molines, les seves llibretes i els seus apunts. Per què han de passar a Casa Molines? Perquè l'apotecari va tenir una filla que es va casar amb un maestre que va ser síndic a principis del segle XX, és aquell síndic que, si recordeu, la foto del bisbe Benlloc inaugurant la carretera, hi ha un cotxe amb un síndic amb una barba blanca i aquest és el gendre del Dalleres apotecari. Per tant, hi havia molt bona relació amb els maestres i per això va legar totes les seves llibretes i tots els seus llibres a Casa Molines i allà estan molt ben conservats. Per acabar el testament, diu que deshereda del seu fill. Ell tenia un fill que era una mica trapella, i em permeto de dir-ho, perquè el seu fill el va enviar a estudiar a Madrid, a estudiar primer a Barcelona, a fer dret, i no era gaire eixerit en els estudis, i es gastava els calés, doncs, fent el que no tocava. Al final va anar per a Madrid, i a Madrid es devia fer amic de l'alta societat madrilenya, espanyola de l'època, que anaven a passar els estius a Bayona o a Biarritz o a llocs així de la costa atlàntica, i el fill de l'apotecari anava amb ells, els acompanyava, i mentrestant donava classes als seus fills que passaven les vacances allà. El va desheredar i amargament es queixava de que no hi havia. Bé, jo em vaig fer tot aquest, que continuarà, m'he fet tota aquesta petita estructura mental de qui era l'apotecari, però mai vaig saber posar-li cara a qui era l'apotecari. I per mi era una gran incògnita de qui era aquest bon home. Fins i tot vaig poder aconseguir, per veure com era la vida quotidiana a Andorra del segle XIX, vaig aconseguir entrar, em van acompanyar els propietaris, els quals els agraeixo, a Cal Ribot d'en Gordany, que la casa es va quedar parada en el temps, i em vaig fer la idea de com vivia aquesta gent a Andorra en una època molt dura, extremadament dura, en la qual no circulava el diner. L'apotecari deixava sovint diners a molta gent, hi ha tota la llista dels préstecs que fa. Però bueno, jo em quedava, ja sabia més o menys com vivia la gent, però no sabia quina cara feia l'apotecari. Me l'imaginava, però no ho sabia ben bé. I durant el confinament, que tots vam tenir temps de fer coses que no fem habitualment, la Montse Cardelós es va dedicar a remenar encara calaixos i fotos antigues i me les anava enviant per WhatsApp fins que vam trobar i vam dir, ja el tenim! I ara el podeu veure i aquest bon home és l'apotecari. Això és una foto feta ja al final de la seva vida, ja es veu un home cansat, es veu un home gran, probablement ja estigui malalt, però efectivament aquest és el famós apotecari que ben segur ara que m'he jubilat ja m'hi podré dedicar amb més interès. I bé, m'acomiado a tots vosaltres i fins aquí aquestes càpsules d'Història d'Andorra. Espero que hagi sigut de vostre interès. Moltes gràcies.